En aquesta vela instal·lada a la Rambla de Figueres s'hi celebrarà la primera Fira Gust Empordà. Serà els dies 27, 28 i 29 de març i participaran tots els productors associats a la marca de garantia Producte de l'Empordà. En aquest espai de 1.500 metres quadrats hi haurà tres zones ben diferenciades. Com ja ho heu pogut veure, a la Rambla hi ha una carpa d'uns 1.500 metres quadrats que estarà repartida en tres zones. Una zona que serà la part allà on s'obrirà el producte de la botifarra dolça i els brunyols ho faran en directe. Llavors hi haurà una altra zona, un nou espai, on hi haurà un de xerrada de degustació del producte d'Empordà que ho cuinarà a l'Escola d'Hostaleria i el cuiner del vent. La gent podrà adquirir a la guixeta uns tíquets que valdran 7 euros, on hi haurà inclòs una copa de vi per poder degustar també que dintre del producte també estarà la D.O. I llavors hi haurà un altre espai o zona que serà l'espart de venda, no? Tota la gent que dels estancs estaran ubicats en allà i tots podran vendre el seu producte i inclús segons quin estanc també faran degustacions. A la fira s'hi podran fer tastets. Amb un tiquet de 7 euros es podran fer unes 10 degustacions. La intenció és convertir-la en una fira de referència com la Mostra del Vi. Figueres es va convertir en una ciutat on gairebé cada mes hi passen coses. Gairebé cada mes hi passen coses vinculades a l'activitat de promoció econòmica i a l'activitat firal. I aquesta, sense cap mena de dubte, serà una de les activitats que vertebraran de forma fonamental el primer trimestre de l'any. Per primera vegada m'atreviria a dir que és una fira de producte nostre. I aquesta és la paraula que em marcaria una mica el concepte de la fira, que pel temps sembla que ens respectarà i que espero que sigui un gran èxit de participació. Fira Gust també acollirà xerrades i col·loquis. El dijous hi haurà un sopar inaugural elaborat per l'equip del Bulli a l'Escola d'Hostaleria de Vilamalla.